taulers, s'ha notificat als propietaris afectats per les obres, 3 concretament, i perquè poguessin presentar les al·legacions que consideressin convenient. I ara l'Ajuntament el que faria seria desestimar alguna al·legació que parlava sobre dimensions, perquè es considera que està prou detallada la part que es considera ocupable. Sí, secretari, un momentet. Si continua gravant el públic, tal com s'ha dit, faci favor de no gravar, si no haurà d'abandonar la sala. Molt bé, pot seguir, senyor secretari. En aquest cas, ja diem, es desestima aquesta primera al·legació, atès que no ha quedat justificada la variació de dimensions que es mencionen i que es considera correcta la mediació realitzada. ¿Usted sabe lo que diu la llei? I per altra banda, també es desestima l'intent de parlar de valoració, atès que aquesta és una fase posterior i que ara estem solament en la fase d'aprovació del projecte i d'aprovació de la relació de propietaris i béns i drets afectats. Doncs a partir d'aquí es publicarà en el Butlletí Oficial de la província, en el Diari de la Generalitat, aquest acord i es notificarà personalment als interessats. I, últimament, s'acorda també delegar una Junta de Govern per finalitzar la fase d'aprovament i l'expedient d'expropiació. Molt bé, doncs anirem al ple fins que es deixi de gravar aquesta sessió plenària. Senyor agent, sisplau, si vol convidar la persona en qüestió a abandonar la sala. Per favor, sortir voluntàriament. Bueno, vostè sabrà el que fa. Vostè és agent de la llei i té que complir la veritat. Correcte. Molt bé. Per favor, de pagar la taula. Hasta luego, Molt bé, si diem en aquest cas el punt de l'ordre del dia del ple, no sé rai. Siéntate aquí, no, siéntate aquí, no te vayas. Se vaya ahí. Se sienta aquí. No os vayáis. No os vayáis. Pero se vaya ahí. Bueno. Luego vienes aquí, no estás liberado. Mira, todos aquí callados, como todos. ¿Y qué vais a hacer? Ya, por levantarnos y echarle 4 gritos. No ponemos para nada en este puto pueblo. A los más acojonados me quedan con la hostia. Parece que todo es transparencia, sí. Mucha transparencia. Sí, la transparencia que hay aquí en este pueblo. El miedo que tiene. Jo, al menar, als plens al menar, he vist butacades a dins dels plens.